català és la meva llengua, sobretot la llengua dels meus pares, de l'avi, de la meva avi. Som nascut aquí als Pirineus, catalans, en la plana del Rosselló, i sabem el que és el català, tenim gust a transmetre totes les tradicions d'aquí, les tradicions també de cuina, perquè aquí som dins una ciberbodega i es fa una cuina catalana de tradició. Doncs, català sí, catalana soc jo.